Rubí. Al día. Well, you needn't. You say you won't cheat. Well, you needn't. You're tapping your feet. Well, you needn't. It's happening now. It's happening now. You're dressing with class. Well, you needn't. You're holding your sass. Well, you needn't. You think you're a cuss. Well, you needn't. It's happening now. It's happening now. It's happening now. It's happening now. You've had your fun, so take a vow. You ought to know you lost the glow. The beat is low. The shadows grow. The lights are low. It's time to go. Let's go. Sit you down. You're taking off weight. Well, you needn't. You're looking just great, well you needn't. You're setting the bait, well you needn't. It's over now, it's over now. Aquest diumenge comença el cicle Jazz al Celler. L'encarregat d'obrir-lo és Anthus, que presentarà el seu disc Profundament Jazz. Anthus és cantant, arranjador i compositor i diuen que una de les millors veus masculines del jazz del moment. Ell s'ha dedicat o s'havia dedicat a cantar temes clàssics del jazz, on pràcticament tothom comença, però després doncs, també ha fet coses de producció pròpia. El seu disc Radici és un homenatge al jazz mediterrani cantat en la seva llengua, perquè ell és de Sicília, i ara ens presenta la seva tercera proposta musical Profundament Jazz. Ho farà aquest diumenge, al Celler. Anthus, bon dia. Molt bon dia. Ets italià, et vas formar a Irlanda, vius a Catalunya i parles un català estupendo. Moltes gràcies. Ets una mica ciutadano del mundo, no? Sí, sóc, no sé si del món, però sí molt mediterrani i sí molt europeu. Em vaig trobar fantàsticament bé a Irlanda. Clar, jo no va dir, què fa un italià, tan italià? Allà. T'ho poso encara pitjor. Un sicilià, que és encara més al sud i està abocat completament en el Mediterrani i es desplaça al nord d'Europa, doncs estem parlant de Dublín en concret, i em vaig trobar fantàsticament bé, però trobava molt a faltar el Mediterrani i tenia moltes ganes de tornar, i aquí em teniu, doncs, perquè Barcelona també és una capital mediterrània, i doncs ara estic aquí a Barcelona perquè hi ha aquella mena de barreja de ser una miqueta del nord, però encara en el Mediterrani. Doncs aquesta barreja m'agrada molt, em fa sentir com a casa meva. Parles un català estupendo, eh? Moltes gràcies. T'ho he de dir. Et vas formar, dèiem, a Irlanda et vas formar, però allà ja vas fer un disc, és a dir, que a la vegada que... Vas fer un treball musical. A la vegada que t'estaves formant, també estaves participant, diguéssim, en l'escena activa, correcta, del jazz a Irlanda. Sí, diguem-ne que he tingut sempre aquestes ganes de poder expressar-me, no?, a través de la veu, a través de les composicions o arranjaments. Doncs encara que m'estava formant allà a Irlanda, tenia moltes ganes de ser present, i de fet això em va donar la possibilitat de poder col·laborar amb persones de l'ambient jazzístic de Dublín. Va ser una experiència molt positiva. I fa relativament poc que vas fer el teu disc Radici, és de 2015, per tant, jo no sé si has tingut oportunitat de rodar-lo tant com mereixia. Ara ens explicaràs, de fet, que el Radici també sonarà en aquest concert i suposo que en d'altres, no? És a dir, correcte. Que no ha acabat el seu camí. No ha acabat el seu camí, també perquè Radici és un projecte molt obert. Encara estic, d'alguna forma, escoltant música popular de la Mediterrània, i, per tant, si hi ha una cançó que m'inspira, també em venen ganes de poder-lo incloure dins del projecte Radici. Doncs el que faig és rearranjar la peça i posar-la allà dins i presentar-lo en els diferents circuits, cicles o festivals. Doncs és un projecte molt viu, és un projecte dinàmic, i m'agrada molt cantar aquest projecte Radici, que significa precisament en català arrels. Doncs també aquí a Rubí doncs presentarem Profundament Jazz, però també li donarem un petit tastet de música de la Mediterrània, d'aquest treball Radici. Crec que tenim oportunitat d'escoltar-ho, perquè, clar, la gent que està a casa seva i sent... Sí, jo he agafat música popular italiana, sí, tradicional, i l'he convertit en jazz. I, clar, la gent diu, i això com es fa? Doncs mira, així sona. Ave
so profondità. Carica mi piglia con l'unica ma fame, sono che mi sembri chi tu che sogno. Doncs sona molt italià, no només per la lletra, no? He llegit en algun lloc que tenies ganes, a més, de cantar en l'idioma de la teva àvia. Correcte. Aquest és l'idioma de la meva àvia. Precisament aquest idioma que estem escoltant és sicilià. És un idioma amb el qual em sento completament connectat. Sento que puc expressar-me en totalitat amb aquest idioma. A més, li tinc un efecte molt especial perquè em recorda molt la meva infància. I també ho faig perquè, diguem-ne, no hi ha gaire cançons, o diria compositors, que volen escriure cançons en aquest idioma. Doncs hi ha una mica de voler redescobrir la llengua, no? Mm-hmm. I és aquesta la raó per la qual canto en sicilià. Tot això és el Radici, que és el disc de 2015. Ara estem amb el Profundament Jazz. No sé si tens una fixació, perquè entre les arrels i les coses profundes, que també són arrels, una mica ens porta al mateix lloc, no? Però el Profundament Jazz té unes altres sonoritats, no només perquè cantes en anglès, sinó perquè la sonoritat del disc, o com a mínim del que hem escoltat, també va per una altra banda. Correcte. Suposo que és volgut i decidit, no? Sí, és volgut i decidit. Radici expressa, com dèiem abans, el lloc d'on vinc, que és Sicília, canto en sicilià. Profundament Jazz és una altra etapa de la meva vida, és d'alguna forma la meva el començament de la meva carrera musical dins del jazz. Per tant, aquí tenim un Antus que té ganes de descobrir estàndard, de descobrir temes d'icones del món del jazz dels Estats Units, i per tant aquí en Profundament Jazz trobarem precisament això: clàssics del jazz amb tocs de swing, bossa nova, funk, samba, clar, amb un caràcter una miqueta més especial o més original, que és que en alguns temes, que eren purament instrumentals, he escrit la lletra, i per tant això fa que es converteixi en un treball més personal. Sí. Mira, això és un exemple, eh? Correcte. Softly, as in a morning sunrise, the light of love comes stealing into a newborn day. With all the glove of sunrise, a burning kiss is sealing the vow the world betray. Passionate thrill love, lift try to heaven. I'm passionate killer, let you fall to hell. So ain't it story softly, as in an evening sunset, let it give you glory, take it all away. Doncs en aquesta ciutat som bastant jazzístics, i en Fantàstic. Aquest programa també. Molt bé. Així que sempre estem encantats de rebre... Es respira això, eh? Sí. Sí, es pot respirar. Doncs, de fet, em sento com a casa meva, no? Perquè es respira que teniu aquestes ganes també de promoure la música jazz, que és una tasca molt important, i doncs enhorabona també per això. Sempre tenen, hi ha d'una banda cicles de jazz o de blues, tenim músics força potents, i sempre quan es fan coses més populars, com serà això del diumenge, ens sorprenem perquè no només hi va la gent doncs habitual i que sabem que fitxa perquè és el seu estil, sinó que jo crec que trobaràs famílies, que trobaràs a molta gent. Què és el que es trobaran ells, aquells que ens estan escoltant i que diuen: ostres, jo m'acostaré a veure aquest cicle de jazz al celler. Per cert, has vist el celler ja? Sí, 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 i és un lloc... No em diràs que no és un lloc xulo per anar a tocar. Uau, fantàstic, sí, sí, sí. No sé com estarà a nivell de sonoritat, això sí. No sé si ho has provat. Bé, tocarem a la plaça del celler. Vindré amb dos músics fantàstics, són persones meravelloses i dos músics molt bons. Santi Galán al piano i Manel Fortià al contrabaix. Doncs vindrem en formació trio, presentarem Profundament Jazz doncs en aquest format. El públic que vindrà es trobarà amb cançons mogudes, amb cançons que, com dèiem abans, tenen tocs de swing, de samba, bossa nova, i després, com dèiem abans, també aquesta
peculiaritat del treball Radici, doncs diguem-ne que hi ha una barreja, i crec que aquí tant els músics, Sandy Galán, el Manel Fortià i jo mateix, doncs ens expressarem realment amb tota l'experiència que tenim i amb totes les ganes que tenim, perquè la veritat és que tenim moltes ganes de ser aquí a Rubí. Amb el Radici vas fer molt festival. Correcte. La teva intenció és fer el mateix amb el Profundament Jazz, o fins i tot barrejar-ho tot, com en aquest concert? Estem oberts. Crec que amb Radici vam fer festivals com per exemple el Festival de Barcelona. Amb Profundament Jazz també hem fet altres festivals com aquell de Platja d'Aro. Doncs sí, la intenció és també aquella de barrejar aquests dos estils, perquè volem també donar la possibilitat a les persones que ens escolten aquella possibilitat de descobrir formes de fer música una miqueta diferent, o sensibilitats musicals diferents. Sí. Mm-hmm. Et deia abans lo de que som una ciutat bastant jazzística, i fins i tot aquest programa fins fa no gaire tenia una secció dedicada només al jazz, i una de les coses que jo he après és que amb el jazz es pot fer pràcticament tot, es pot barrejar amb el que vulguis, i es pot fer doncs això, una cosa més pròxima, una cosa més cosmopolita, com seria el Profundament Jazz. Sí. Però a la vegada es pot fer doncs amb una gran banda, es pot fer pràcticament íntim, com si t'ho estiguessin explicant a cau d'orella. Això és el que et va agradar d'aquest estil musical? El que em va agradar del jazz és tot això que tu estàs dient, és a dir, el jazz té la capacitat de poder absorbir altres estils musicals, té la capacitat de poder-se fusionar amb tots ells i de crear una fusió única, no? Doncs el jazz es pot barrejar amb la música folklòrica, es pot barrejar amb la música clàssica, amb el rap i amb altres estils musicals. Doncs aquesta és una de les raons perquè m'agrada tant el jazz, però una altra raó és la possibilitat que dona a tots els músics, doncs, la possibilitat de poder improvisar. Doncs significa poder expressar l'emoció que tu sents en aquell moment a través de la improvisació. Això és el que realment m'agrada del jazz. La música per a mi és una energia dinàmica que va canviant, i el fet que jo pugui expressar en aquell moment el que jo sento a través de la improvisació és un element molt important. Bueno, per alguns és la música en majúscules, o és aquell estil més significatiu, podríem dir, dels que s'han produït al llarg del segle passat. Però clar, això sempre són opinions. So thank you back. L'ana que vole mezzo l'arance sto fecchio petto chi ave carrede l'ana che vole mezzo la neve di l'ana cucita se lo vento fam finito e non c'è d'argento non accucita se lo sole fam finito e non c'è d'amore. Abans parlàvem de que aquest disc Radici et connecta amb aquella part més emocional, amb l'època primerenca, amb la infància, que jo crec que tot allò que ens recorda aquella època ens porta sempre, suposo pel pas del temps, però ens porta sempre records fantàstics. I em deies ara que aquesta cançó no és que parli en l'idioma de la teva àvia, no, és que era una cançó que
que et cantava la teva àvia, no? Correcte, sí. Aquesta és una cançó que es diu La Vovó. És una cançó de Bressol. Recordo la meva àvia que quan era molt petit me la cantava. Me la va cantar a mi i la va cantar als altres nous cosins, no? Mm-hmm. Doncs era una cançó que la sentia cada tarda perquè la meva àvia tenia aquest costum de fer-nos dormir a la tarda, de fer la migdiada, i doncs li tinc un efecte molt especial. I després, més endavant, quan vaig començar a treballar sobre el projecte Radici, vaig dir, sí, per què no? Podria també posar-li aquesta cançó de la meva àvia, aquesta cançó de Bressol, i transformar-la una miqueta, apropar-la al jazz. I aquí la podeu escoltar, doncs. De fet, tu totes les estones ens estàs parlant sobretot de tècnica, o en el rerefons de tot hi ha molta tècnica, perquè deies la gràcia, una de les gràcies del jazz és que es pot improvisar. Home, tu pots tenir moltes sensacions, però si no tens una tècnica boníssima, és impossible que puguis improvisar i que aquella improvisació sigui una cosa audible, vaja, i no sigui, sí, doncs una cosa una mica boja. I crec que ens estàs parlant de aquesta combinació de coses, no? La part més tècnica, el coneixement com a músic que has de tenir per convertir una cançó de Bressol en un tema de jazz, però a la vegada connectat, com dèiem, amb una part emocional, que jo crec que és impossible no connectar amb alguna cosa així per poder crear, per molt talent que tinguis, no? Com combines aquestes dues parts? Doncs la part, pel que fa la primera part, que és la part de la tècnica, com deies tu, hi ha encara un pas previ, que és la inspiració. Uh-huh. És a dir, fas una recerca, vas escoltant, hi ha una peça que t'agrada, hi ha una peça que et desperta moltes coses a nivell emocional. Per tant, primer emoció, no? Sí, correcte. Doncs aquí hi ha un impacte, no? Entre allò que estem escoltant o que acabem de descobrir, i després venen les ganes de poder interpretar allò, i aquí entra, com deies tu, la part de la tècnica. Doncs es tracta de... Parlo de com ho faig jo, no? Jo escolto una peça, estic a casa meva, em tanco dins de l'habitació i començo a tocar la melodia, veure una miqueta quin tipus d'acords es podrien apropar a aquesta melodia, i vaig escoltant, vaig fent versions diferents i després acabo escollint allò que més m'inspira, no? I després, sobre d'això, intento posar-li tota la càrrega, diguem-ne, emocional possible per tal de poder interpretar allò que he escrit, allò que he creat, no? Sí. Definitivament ets llatí, eh? Ets mediterrani. Sí, i tant, ho soc molt. Perquè la barreja de les dues coses era difícil de trobar. Escolta, he llegit en un parell de llocs una de les millors veus de jazz del panorama actual. Això no és una enorme responsabilitat? Està molt bé, eh? Sí. Bueno, segurament afalaga qualsevol que li diguin això. Però sí, a la vegada no és una responsabilitat dir jo, perquè tampoc no cal, que tothom digui, mira, escolta, aquesta és una de les millors veus. Primer de tot, haig de dir que no m'he atribuït jo aquest títol. Doncs altres persones ho han fet, com per exemple els crítics, no, de música, i també al públic. Doncs és una cosa que m'afalaga, és una cosa que és un profund honor que diguin això de mi. Sí, és una responsabilitat, però més que una responsabilitat, jo ho visc com una mena de repte, en el sentit que això em dona molta energia, em dona molta càrrega vital per fer-ho sempre millor. Això és el que jo sento a dins. Dic moltes gràcies per reconèixer-me amb això. Intentaré ser a l'alçada i, sobretot, tot això em dona ganes de fer-ho sempre millor, cada dia més. Uh-huh. Ets positiu. Escolta, banda de Rubí, que et podrem veure aquest diumenge, en aquest cicle, dèiem, de jazz al celler. A banda d'això, tens ja dates tancades per la resta de l'estiu?
Sí, doncs, per exemple, doncs, serem al Castell de Montjuïc a Barcelona el juliol, el 20 de juliol. Després serem també a Torredembarra dins d'un cicle que és cicle de concerts a la Roca Foradada. També després serem a Santa Coloma de Queralt, després serem a Cabrils. Doncs tenim diferents dates i diferents concerts en festivals i cicles. Doncs ens tindrà ocupats doncs, a l'estiu, però també a la tardor. Sí. I fins i tot et planteges que aquest disc, per exemple, pugui anar a d'altres parts d'Europa? Aquest disc Profundament Jazz? Sí, sí, perquè no, estem oberts a tot. Diguem-ne, treballem perquè diguem-ne, la nostra música pugui arribar a més llocs possible. Diguem-ne que aquesta és l'intenció i l'ambició de cada músic. Doncs sí, sí, podria ser, però també t'he de dir una coseta, no? Que al final del 2016 tindrem un nou disc, i amb aquest nou disc, diguem-ne que són només composicions pròpies, arranjaments propis, i doncs aquí tindrem una altra mena de barreja. És un treball molt eclèptic on la línia conductora és el jazz, però aquest jazz es fusiona amb un caràcter també mediterrani, en altres cançons amb un caràcter més de música clàssica. Doncs realment hi ha una barreja i una singularitat del meu punt de vista que és molt interessant, i per tant tenim un 2016 bastant ocupat i efervescent. No t'avorreixes, ja veig. Bé, doncs aquells que ens estan escoltant, que han escoltat també la música de l'Antus, espero que s'acostin aquest diumenge al celler. Jo insisteixo que a mi el celler m'agrada molt. L'espai que van decidir o que es va decidir per fer concerts, trobo que també és molt adient de cara a la primavera. O sigui que, a més, tot apunta que diumenge serà un dia radiant. Fantàstic. O sigui que crec que anirà força bé. Antus, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Per haver-nos acompanyat avui, per venir a explicar-nos la teva música. Què et sembla si acabem el programa, que ens queda un minut, precisament escoltant-te? Sí? Fantàstic, meravellós. Moltes gràcies.